triar casa és una de les decisions més importants de la nostra vida. I segurament, per la majoria dels que estem aquí, també és un dels esforços més grans que hem de fer. Per fer-ho, normalment, la majoria entrem en portals immobiliaris, posem filtres, mirem fotos, anem a veure pisos, i tot aquest procés ens dona una falsa sensació de que estem triant. Però en realitat, segurament, anem a parar tres barris més enllà del que voldríem i la casa que anem a podem permetre'ns està molt lluny d'aquella casa dels nostres somnis. Al final, el mercat immobiliari, les normatives, la cultura, està triant més que nosaltres mateixos. Les nostres limitacions són molt més grans que els nostres desitjos i les nostres aspiracions. Jo vaig estudiar arquitectura i la vaig acabar el 2011, que si no ho sabeu, era un fantàstic any per ser arquitecte a Barcelona. Crisi de la construcció, 46% d'atur juvenil i l'edat mitjana que els joves marxaven de casa dels seus pares, 28 anys. Durant la carrera, el tema de l'habitatge no m'havia preocupat especialment, però aquesta situació m'hi va empènyer. I vaig començar a preguntar-me com eren les cases on vivíem i per què havien de ser així. En aquell moment, al barri de Sants, un grup de gent va començar a trobar-se amb les mateixes preguntes. Em vaig unir a aquest grup i vam portar a terme una solució que ens funcionava a nosaltres. Aquesta solució és La Borda. La Borda és una cooperativa d'habitatge on fa 5 anys que hi visc. És un edifici que està aixecat sobre un sòl de l'Ajuntament, és habitatge, 28 habitatges de protecció oficial, però el que a mi més m'interessa és que és un projecte autogestionat. Això vol dir que ens ho decidim tot, des de com vam fer l'edifici fins quan volem pagar cada mes. Com us podeu imaginar, doncs, ens hem hagut de fer tot tipus de preguntes, no? I una de les primeres que ens vam haver de fer és com fèiem l'edifici, no? De quin material el construíem. El més habitual en aquest tipus d'edifici hagués estat fer-ho amb formigó. I nosaltres vam optar per la fusta. La fusta és més sostenible, és més saludable, però també és més cara. Teníem l'avantatge que era més ràpida. De fet, és un pi que venia del País Basc, tallat amb uns camions, i sembla que sigui una broma, però van ser 4 bascos, literalment, que van venir en 6 setmanes i van aixecar aquest edifici. Cada setmana, una planta. I quan vam acabar, sense saber-ho, es va convertir en l'edifici més alt fet en fusta a l'estat espanyol. Ja veieu que és l'Empire State de Sants. 6 plantes, bueno, això ens explica que no es construeix molt amb fusta a casa nostra. Podeu imaginar-vos, no?, lo complicat de prendre una decisió d'aquest tipus amb un grup. I no us heu d'imaginar, doncs, les reunions de les comunitats de veïns habituals que podeu tenir al ment, no?, del replà de la casa, amb la gent ficada a l'escala, amb cares llargues, perquè hem de provar una derrama per la façana. Nosaltres el que fem és un cop al mes ens reunim per donar resposta a aquestes preguntes de com volem viure. Ho fem, a més, intentant buscar sempre el consens. Això vol dir que ningú es quedi enrere o que es quedi en malestar amb les decisions que prenem. I quan acabem, ens quedem per sopar. Una de les primeres preguntes que em feia i que ens fèiem amb aquest grup és per què haig de comprar una casa? I penso, per exemple, amb els meus pares. Amb 20 i pocs anys es van comprar el seu pis. Jo, amb 20 i pocs anys, hagués estat més que impossible que em comprés casa meva. Però és que al seu moment, quan ells la van comprar, amb 3 anys del sou d'una família era suficient. Ara mateix fan falta 7 anys i mig del sou d'una família per poder comprar-se una casa. I això per què és així, no? Per què hem assumit que els preus dels pisos sempre pugen? I què implica? Doncs per mi implica que haig de fer molt més d'esforç del que van fer els meus pares. I això també acosta, no?, de que algú s'estigui enriquint només per haver-se assegut a esperar a que pugin els preus. I si pensem en les generacions futures, doncs vol dir que elles ho tindran més difícil encara. Jo no volia participar, no?, doncs d'aquesta trama. També penso que part del problema és com ens relacionem amb l'habitatge, no?, com si fos un producte financer, allà on guardo els meus estalvis, la meva jubilació, on faig una mica més de diners que si anés a la borsa.
però és que l'habitatge és un dret. Un altre problema també és com tenim la sensació que la propietat ens dona seguretat. De nou, si tornem aquest any, no, el 2008, amb la crisi de les hipoteques, i quan milers de famílies van perdre casa seva amb els desnonaments perquè no podien pagar la seva hipoteca, veiem que això de la propietat tampoc és que ens asseguri sempre tenir aquesta seguretat, no, de poder-nos quedar. Quina alternativa em queda? Bueno, puc anar de lloguer, de nou, al cap de 5 anys, pot ser que no em renovin el contracte i que no trobi res ni tan sols al barri que s'ajusti al que pugui pagar. Nosaltres, amb aquest grup, vam trobar un model que aquí no estava molt extès, però que altres països com Dinamarca fa 100 anys que existeix, o a Uruguai més de 50, i aquí l'hem anomenat, no és un nom molt sexy, ja us aviso ara, cooperatives d'habitatge en cessió d'ús. Què vol dir això? Doncs que posem justament el centre en l'utilitzar, a l'habitatge. Jo visc en aquest pis, però no és meu, no em pertany, pertany sempre a la cooperativa. A diferència, potser, si a algú li sonen aquestes cooperatives d'habitatge dels anys 70, que el que feien era juntar-se per construir l'edifici i un cop acabat es dividien els pisos i cadascú se'l quedava i era propietari, aquí la propietat sempre és de la cooperativa i jo només tinc el dret i la seguretat de fer-lo servir sempre que el necessiti. Si no, me'n vaig i la cooperativa tria algú altre que entra a viure. Ja m'ha arreglat aquest aspecte de l'especulació, però a mi encara em quedaven preguntes, no? Una era, per què els blocs de pisos són com són? L'estat espanyol, el 65% de la població vivim en blocs de pisos i és una de les dades més altes del món. Tot i així, són tots iguals i fets de la mateixa manera. Són una suma de cases individuals, una sobre de l'altra, i on tot es resol dintre de les quatre parets d'aquest habitatge. I per què no podria ser molt més que això? Penso de nou, no?, en tots els habitatges on jo he viscut abans de viure aquí i era normal que no em sapigués el nom de la meitat dels meus veïns, que em quedés a casa si sentia que algú estava sortint a agafar l'ascensor per no creuar-me'ls i haver de preguntar-li què, plourà avui, sembla que farà bon temps, no?, i aquestes converses incòmodes. O, encara pitjor, tenir algú a 15 centímetres de mi dormint que no sabia absolutament res d'aquesta persona. Tot això a mi no em semblava molt normal, no? Què fem a la borda per evitar això? Com ho fem? Doncs intentem viure d'una forma més comunitària. Per començar, en lloc de tenir doncs, aquests passadissos que ens porten directament, el més ràpid possible, cap a casa nostra, el que tenim és aquest pati central. En aquest pati donen totes les portes de totes les cases i està pensat, està dissenyat, perquè quan tu obris la porta de casa teva, vegis si hi ha algú sortint de casa seva o hi ha algú que està fent servir algun dels espais. Us confessaré també que l'arquitectura no farà que et facis el millor amic del teu veí del costat, això és impossible. Però sí que pot ajudar a que et trobis i a que us conegueu millor, no? A que hi hagi més oportunitats de conèixer-nos, justament per poder viure més comunitàriament. I què vol dir tot això de viure més comunitat, no? Nosaltres com ho posem en pràctica? Doncs d'entrada tenint espais comunitaris, no? Tenint espais on poder fer coses del nostre dia a dia. Tenim un menjador, tenim habitacions de convidats, tenim llocs per les bicicletes. I per què ho fem tot això? La primera raó és per ser eficients, estalviar, ser més sostenibles, i això es veu molt ràpid amb una cosa que fora d'Espanya és molt fàcil i aquí a casa nostra costa molt, que és la rentadora. No? Per què tenim 28 rentadores en el nostre edifici quan és un aparell que està tot l'any ocupant espai, però igual l'estem fent servir 3 hores a la setmana com a màxim. Doncs aquí tenim només 2 rentadores d'aquestes grans industrials per 28 famílies i us asseguro que és suficient. A part d'això, un altre aspecte important d'aquestes tasques, no, és que, i d'aquests espais, és que no és que posem en comú coses que, òbviament, ja hi ha hagut comunitats que han posat en comú, la piscina, la pista de pàdel. No, estem posant en comú coses del dia a dia, el que tenen a veure amb cuinar, amb rentar, amb tenir cura els uns dels altres. I si penseu, moltes vegades en els nostres habitatges més convencionals, aquests espais sempre han quedat relegats al pitjor espai de la casa, el que tingui menys ventilació, menys il·luminació, menys vistes, el fem el més petit possible per ser el més eficients i donar més espai al menjador o a la sala o a les habitacions.
I què ha passat? Doncs que només hi cap una persona i que l'estadística ens diu que aquesta persona encara segueix sent, en la major dels casos, una dona. Doncs aquí el que fem és donar aquests espais, els millors espais de l'edifici, els més visibles, els que tenen més bones vistes, que es pot veure qui està fent la tasca, que pot estar més d'una persona fent la tasca, que pots estar fent més d'una tasca a la vegada. I tot això ens ajuda també doncs, a repartir millor les tasques de cures. L'altre aspecte que a mi m'agrada destacar és el que anomeno luxes comunitaris. Són coses que jo, a casa meva, amb el meu sou, seria impossible que tingués. Jo no puc permetre'm una sala de més de 100 metres quadrats per fer festes. Aquest és un espai que, sobretot, les criatures de l'edifici els encanta jugar cada tarda. O on s'acaben aquestes escales metàl·liques, hi ha dues habitacions de convidats on hi caben 6 persones. Jo això no podria pagar-m'ho, no? O a la planta baixa tenim aquest menjador comunitari amb aquesta cuina, on un cop a la setmana mengem tots plegats, però que també puc fer servir doncs, per les meves festes d'aniversari, per les meves celebracions. Tinc una cuina més ben equipada que molts restaurants i és fantàstic. I tampoc són coses que necessiti cada dia, però en canvi, si em poso d'acord amb les meves veïnes, podem tenir-ho. Un aspecte important d'aquests espais comunitaris és que ens ajuden això, a socialitzar-nos més, a conèixer-nos millor. I això ens ajuda també a confiar millor en les nostres veïnes. A casa nostra és normalíssim poder deixar les criatures en qualsevol de les altres 27 famílies que hi viuen. O deixar-li les claus tot l'estiu si te'n vas a qualsevol perquè et regui les plantes. I tot això ens ajuda doncs, a aquestes idees de suport mutu, no? De que quan ens necessitem no cal que marxem més enllà de l'edifici, sinó que ens podem recolzar els uns als altres. Òbviament, això tampoc està lliure de conflicte. Sempre que hi ha relacions humanes, hi ha baralles, hi ha malentesos, el que vulgueu. La diferència amb una comunitat de propietaris habitual, on la gent ja està acostumada a no mirar-se la cara, a cridar-se el que faci falta, és que nosaltres intentem gestionar-ho, intentem solucionar i afrontar aquests conflictes. L'última pregunta que volia compartir amb vosaltres, que em feia, era si les nostres vides canvien, per què no canvien les nostres cases? Torno de nou a la casa dels meus pares, que segueix sent la mateixa. Quan vivíem el meu germà i jo allà, i ara que fa quasi 20 anys que no hi vivim. A la borda, perquè això no passi, el que fem és tenir habitatges més flexibles, d'entrada, però sobretot en el temps. Per fer-ho, el que fem és partir d'uns pisos de 40 metres quadrats, que són els més petits, els que veieu a cada costat del diagrama, i entremig tenim dues habitacions. Aquestes habitacions poden pertànyer a un o a l'altre, o a dos o a cap de l'altre. Això ens fa que tinguem pisos mitjans de 60 o una mica més grans de 75 metres quadrats. La gràcia és que aquestes habitacions poden canviar en el temps. Si un no la necessita, li pot donar a l'altre. Aquí en aquesta foto que veieu, la imatge que es veu al sofà és aquesta habitació que està extra i que si en algun moment aquesta família no la necessités, es podria tancar aquesta paret amb un pladur i en dos dies obrir-li al costat de l'altre i entregar-li aquesta habitació. Podeu pensar que això és molta casualitat, que tu just necessitis una habitació i el teu veí del costat li vagi bé donar-te-la. Doncs amb 5 anys que portem ha estat a punt de passar. El que sí que ha passat en aquest temps és que hi ha hagut rotació interna. Quan un pis s'allibera, els primers que tenen dret a viure allà som les pròpies persones que estem visquent a l'edifici. Així, si un pis gran s'allibera, i jo visc en un petit, puc mudar-me en aquest, i el petit és el que s'allibera per fora de la comunitat. Això ens ha permès, durant aquest temps que sí que ha passat, doncs, situacions personals que canvien, gent que es separa, famílies que creixen, que decreixen, poder absorbir tota aquesta varietat sense que la gent ja no hagi ni tan sols de canviar de barri, és que es podia quedar al mateix edifici. I què passa amb aquest pis que es queda buit? Com l'oferim? A qui li donem? Nosaltres el que fem és mirar-nos en aquest moment com estem. Per exemple, si en aquest moment ens hem envellit molt, doncs intentaríem buscar una mica de diversitat, no? I buscar algú més jove. Per fer-ho tenim una llista d'espera i aniríem a buscar en aquesta llista d'espera qui hi ha jove que pugui, que tingui ganes d'entrar. No sé si us podeu imaginar doncs, que tenim una llista d'espera bastant llarga, no? Aquest projecte ha creat bastant d'interès i tenim bastanta gent que voldria entrar-hi.
La bona notícia és que, tot i que va ser un projecte molt innovador i que només fa 5 anys que estem en vida, ja hi ha 300 habitatges en convivència, en cooperatives, a Catalunya. I en tenim més de 700 que estan en desenvolupament, que tindrem d'aquí poc. Tot això, doncs, està clar que dona una solució per molta gent que vol viure de forma més comunitària, més sostenible, sense participar de l'especulació, però també està clar que hi ha gent que no entra en aquest model. Jo tinc molts amics i amigues que si els digués que cada mes s'han de trobar amb els seus veïns i que cada dia quan surtin de casa és probable que xoquin amb dos, doncs els seria un malson, no? Seria una pel·lícula de terror. Però jo espero que per aquesta gent també els serveixi per qüestionar-se coses sobre casa seva, de com és casa seva, de la seva relació amb l'habitatge. Perquè si estem pensant en el llegat, no, hi ha aquesta obsessió de que deixarem als nostres fills una casa en propietat perquè tinguin seguretat. Bueno, quan tu et moris, segurament el teu fill tindrà 50 anys. Espero que ja s'hagi buscat la vida i no li faci falta el teu pis en propietat. I jo, la veritat, és que la meva filla no vull deixar-li un pis en propietat. El que m'agradaria deixar-li és un lloc on pugui viure en comunitat, confiant en les seves veïnes, i una ciutat on realment l'habitatge sigui un dret. Moltes gràcies.